Què passaria si l'aula no tingués parets? Avui farem un viatge que desafia les nostres idees sobre on té lloc realment l'educació i explorarem un món d'aprenentatge que va molt més enllà del que entenem per escola. Vinga, comencem amb la pregunta clau. Si pensem en la paraula educació, quina imatge ens ve al cap? Segurament una aula, un professor, una pissarra, oi? Però, i si tot això fos només la punta de l'iceberg? Anem primer al model que tothom coneix, l'educació formal. Aquí, dins de les parets de la universitat, és on es forgen els experts a través d'un procés molt estructurat. Per entendre com funciona, el millor és anar a un cas concret. Aquest és el full de ruta per certificar un professor de secundària, un procés que acaba en un projecte final molt específic. A veure, el TFM no és un treball qualsevol, És com l'examen final, la prova de foc. És el moment on l'estudiant ha de demostrar que ha integrat tot el coneixement i que ja està a punt per ensenyar. Fixeu-vos en el procés. No és poca cosa, Primer, la proposta al gener. Després, l'esborrany a l'abril, la defensa al juny, l'avaluació d'un tribunal. És un sistema molt pautat, gairebé burocràtic, però té una raó de ser, garantir un estàndard. És l'educació, diguem-ne, encapsulada, controlada i certificada. Molt bé, ara fem un salt. Sortim d'aquests murs. Què passa si l'aprenentatge no està tancat en un edifici, sinó que és a tot arreu, a l'aire que respirem a la ciutat? Aquesta frase és potent, Canvia completament la perspectiva. Si abans parlàvem d'un model tancat, això ens obre les portes a una idea molt diferent, el concepte de les ciutats educadores, una filosofia que veu tota la ciutat com un espai d'aprenentatge gegant. D'acord, però com funciona això a la pràctica? Doncs no es tracta de sortir al carrer i aprendre per casualitat. No. La idea és que la ciutat estigui pensada per educar, que un parc no sigui només un parc, sinó una aula de biologia, que un centre cívic sigui un lloc on joves i grans parlin i aprenguen els uns dels altres. És a dir, la ciutat passa a ser una mestra. I aquí hi ha el quid de la qüestió. L'educació deixa de ser una cosa que fas dels 3 als 22 anys. Es converteix en un dret que tens sempre, només pel fet de viure a la ciutat. Un dret per a tothom i per a tota la vida. Molt bé, hem sortit de la universitat a la ciutat. I si fem un pas més enllà? Un pas ben radical. Anem a veure una proposta utòpica que llança una pregunta gairebé impensable. I si no necessitéssim les escoles? La peça central d'aquesta utopia és una figura nova, el mapa. I què és un mapa? Doncs no és simplement un pare o una mare. És un rol social, reconegut i, pagat. La idea és que la comunitat sencera es converteixi en l'educadora. Agafeu-vos fort perquè el que ve ara no és una petita reforma. És una demolició en tota regla. Vol fer caure els fonaments del sistema que coneixem. Doncs sí, el resultat és un món on desapareixen conceptes que avui ens semblen bàsics. L'educació formal, l'escolarització, les escoles mateixes. I no només això, sinó també els rols de gènere o les feines no pagades. És una utopia, sí, que ho capgira absolutament tot. Com aprenem, com vivim en societat, com entenem la família. Clar, aquesta és la pregunta del milió, oi? Si treus l'escola, que ha sigut el pilar de tot durant segles, què poses al seu lloc? Com s'aprèn, llavors? Doncs la resposta és una gimcana gegant. En lloc de seure en una classe, els nens i nenes, acompanyats dels seus mapes, exploren la ciutat en una mena de joc de pistes educatiu i totalment personalitzat. Imaginem-ho. En comptes d'estudiar les bigues en un llibre de text, vas a una obra, veus com es construeix un edifici i parles amb la gent que ho fa. En lloc d'una xerrada sobre convivència, aprens a negociar, a compartir i a resoldre problemes directament a la zona de jocs, amb altres infants. Crec que la idea s'entén, oi? Cada racó de la ciutat, una obra, un parc, una llibreria, es transforma en una possible parada d'aquesta gimcana. L'aprenentatge ja no el marca un temari, sinó la pròpia curiositat. Aleshores, per resumir aquest model MAPES, converteix la criança en una feina remunerada, obliga a crear xarxes de suport familiar, fa que l'educació sigui un vestit a mida per a cada infant i, sobretot, torna a barrejar aprenentatge i vida quotidiana. D'acord, hem fet un viatge per 3 mons ben diferents. Ara el que toca és posar-nos tots junts, un al costat de l'altre, per veure la foto completa. Aquesta taula és fantàstica per veure-ho clar. Hem anat des d'un model tancat a l'universitat, centrat en l'expert, passant per un model obert a tota la ciutat, que busca ciutadans responsables,
fins a arribar a una utopia sense escoles, on tutors pagats volen potenciar el talent individual de cada nen o nena. I la clau de tot plegat és aquesta. No es tracta de dir aquest és bo i aquest és dolent. Hem de veure-ho com un ventall de possibilitats. Potser el futur no és triar-ne un, sinó agafar el millor de cada casa. Perquè no mantenir el rigor del sistema formal i al mateix temps començar a pensar en les nostres ciutats com a espais educatius. Això ens porta a una pregunta final, que és per a tothom. Com podem activar el potencial educatiu que ja tenim al nostre voltant? Quins llocs de la nostra ciutat ja estan educant, encara que no portin el rètol d'escola? Potser la gran conclusió de tot això és ben senzilla. Es tracta de canviar la mirada, de mirar la nostra ciutat amb uns altres ulls. Perquè al cap i a la fi, l'aula més gran que tenim és just a fora, al carrer. Les oportunitats ja hi són, només hem d'aprendre a reconèixer-les.